presentar al món col·lectiu professional, o sigui, a tots i totes vosaltres, a part de les altres persones que hagin pogut vindre, de tindre l'ocasió de presentar-vos Esther Roca. Esther Roca, alguns de vosaltres ja la conegueu d'altres ocasions, o del Seminari de València o d'altres coses, però sé que del nostre col·lectiu és una persona que s'ha anomenat, però molts de vosaltres no la conegueu. Per això vos dic que jo, la veritat, torno a dir-ho, em considero una persona privilegiada, i és que la coneixen i saben del que estic parlant. I en aquest sentit, us tinc que dir, ella m'ha dit, vas a llegir-ho tot? I jo dic, sí, ho faré ràpidament per no llevar-te temps. Us tinc que dir que Esther Roca Campos és diplomada en Magisteri i llicenciada en Psicopedagogia. Des de 2004 ha treballat en diversitat de contextos, sempre tenen persones en risc d'exclusió, i ha sigut assessora d'educació inclusiva en el CEFIRE de València durant 4 anys. Actualment, jo voldria destacar d'aquest període que va ser, encara que ella no ho reconeixerà mai, va ser una de les principals responsables d'un dels congressos més importants que s'han fet sobre educació en València, que va ser el Congrés Internacional sobre Interacció i Aprenentatge a l'Aula, que es va realitzar en abril de 2015, en el Palau Reina Sofia, amb 1.400 participants i més de 2.000 i pico persones inscrites, i en el qual vaig tindre, igual que algunes dels que esteu així, el plaer d'estar allí. Ella va aconseguir que persones de la talla de Rocío García Carrión, Neil Mercer, que és el psicòleg educatiu més important que n'hi ha en tota Europa, i Linda Herr Graves, tingueren en València, gràcies a la seva presència, una ocasió única de tindre de primera mà els plantejaments científics més importants que hi ha en aquest moment sobre la psicologia de l'educació. Ahir la teniu, i la veritat, com voldria manifestar el meu agraïment en un moment 4, crec que este és l'adequat, i demano un aplaudiment per el fet que va fer ella l'any passat muntant aquest congrés internacional. Si no aneu calfant les mans per quan acabi la seva intervenció, que vos va a deixar un gust de boca molt... Que son como los 5 tipos de participación que se encontraban en la mayoría de los centros. La primera, que es la informativa y la consultiva, es la que más conocéis, ¿vale? Cuando repartimos información o consultamos una actividad determinada a realizar. Esas son necesarias para el clima social, pero no se vio que incidiera y que distinguiera a los centros que tuvieran este tipo de información, que no la tuvieran, de que mejoraran los resultados de los niños y de las niñas. Que cuando empezaba la incidencia en la mejora de la educación era cuando las familias participaban de las decisiones en el centro educativo, participaban en la evaluación del proyecto educativo y de los aprendizajes de los niños y de las niñas, y sobre todo, ¿vale?, gradualmente de menos a más, cuando participaban en actividades educativas. En actividades educativas como aulas como las que os acabo de enseñar, ¿vale? O en espacios de lectura dialógica, por ejemplo, que son espacios en los que las familias entran en las aulas para leer libros con los niños y con las niñas, ¿no? Libros diversos, y que después podemos profundizar. Por lo tanto,